Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%. Com cada matí, prenent el pols a l'actualitat tarragonina des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona. I encetem la setmana parlant de política, perquè si dilluns passat obríem un cicle d'entrevistes per analitzar la primera part del mandat municipal a Tarragona, i ho fèiem amb l'alcalde Pau Ricomà, d'Esquerra Republicana, aquest dilluns, 10 de maig, ens acompanya la portaveu del principal grup de l'oposició a l'Ajuntament de Tarragona. Ens acompanya Sandra Ramos, portaveu del grup municipal socialista. Senyora Ramos, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies i benvinguda al programa. Com dèiem, aquest és un cicle d'entrevistes per parlar en bona part d'aquest mandat municipal, d'aquest equador del mandat municipal, 2 anys pràcticament, a punt de complir-se 2 anys de les últimes eleccions municipals. Arribem, però, a l'equador amb negociacions, amb converses entre diferents formacions polítiques per ampliar el govern actual d'Esquerra Republicana i en Comú Podem. Converses amb la CUP i amb Junts per Tarragona. Vostès, des de l'oposició, des de la barrera, com analitzen aquest moment de converses i de negociacions i de declaracions i contradeclaracions? Doncs amb preocupació per la ciutat, com sempre, i veiem que això va de mal en pitjor, no? És a dir, creiem que és una situació que l'alcalde Ricomà se li ha anat ja totalment de les mans, perquè fa molts mesos que s'està parlant de negociacions, ofertes, no ofertes, ara els comuns s'estan, ara surten, ara junts, ara sí, ara no. Això no fa cap bé per la ciutat, i sobretot quan haurien d'estar preocupats en la gestió de la ciutat de Tarragona i amb els problemes que tenim a sobre. I en comptes, doncs clar, tenim moltes més preocupacions en altres afers, com són doncs, bueno, qui ocuparà les cadires al govern municipal i com garantir, al final és només garantir-se acabar el mandat fins al 23 sense cap ensurt, però vaja, a no sé a quin preu i a quin cost, i això no està ajudant gens ni a la ciutat ni a la imatge que dona aquest govern de Tarragona. Un possible govern amb la CUP, tenint en compte les diferències tan abismals que hi ha entre vostès i la CUP, un govern de Tarragona amb la CUP seria pitjor que per exemple, l'actual? Per nosaltres la CUP és un element desestabilitzador en general, no? Entenem que té les seves polítiques, que les vol portar endavant, però el problema ja no és que nosaltres considerem que la CUP no sigui un bon soci de govern. És que no sé com s'aclariran entre la CUP i Junts si entren tots dos partits, quan també tenen visions de la ciutat absolutament contraposades en temes que són claus ara mateix, perquè li recordo que estem sense POM. El tema urbanisme és un dels eixos, o hauria de ser, un dels eixos centrals d'aquests 2 anys de mandat que queden per endavant, que espero que no se'ns facin tan llargs com aquests 2 primers, no? I la realitat és que la visió que tenen la CUP i Junts, per exemple, és absolutament contraposada. Per tant, vaticino que poc avançarem en aquest camp si s'acaba materialitzant aquest govern. Si en Comú Podem surt del govern amb Esquerra Republicana perquè veta l'entrada de Junts, vostès com a PSC encetaran una nova manera de relacionar-se, una nova etapa de relacions amb aquest espai polític dels comuns i Podem? Sí, de fet, jo crec que la relació amb comuns i en Podem, per nosaltres, ha de ser una relació natural, és a dir, tot i que... Però vostès van sortir molt enfadats fa 2 anys, de quan van donar l'alcaldia a Pau Ricomà i no a Josep Félix Ballesteros. Evidentment vam sortir molt enfadats, sobretot perquè crec que vam fer un procés molt poc transparent de cara a la seva militància, i això ho defenso aquí i davant d'ells, i perquè com jo sóc una de les persones que estava a la mesa de negociació amb ells, sé perfectament què es va dir, què no es va dir, per tant em sento amb tota la tranquil·litat i l'autoritat de saber que no és molt explicat ningú, sinó que era jo la que estava allà, per tant, doncs, com que amb tota l'autoritat. Com no, que és protagonista però... directa, creu que a partir d'ara, si surt del govern, es podria obrir una nova etapa de relacions més fluides amb aquest espai polític? Sí, perquè a més jo crec que relacions dolentes, evidentment en aquell moment doncs les coses, el resultat no ens va agradar, evidentment, però jo crec que s'ha d'intentar mantenir... El temps ho cura tot, sí, s'ha d'intentar mantenir bones relacions amb tothom, i al final l'espai de comuns i Podem doncs és un espai de relació natural per nosaltres. Vaja, el govern d'Espanya doncs s'està governant amb aquest espai polític, per tant, aquí a Tarragona no hauria d'haver cap problema perquè hi hagués una relació cordial i fluida, com la tenim pràcticament amb tothom. I aquesta relació fluida fins on podria arribar? A teixir, intentar una alternativa de govern? A veure, al final
no sé si depèn tant de nosaltres com del desastre que veiem a l'altra banda del taulell, no? Nosaltres no ens agrada contribuir a més inestabilitat, però ja dubtem que n'hi hagi més de la que ja n'hi ha ara mateix. Vostès, com a partit dels socialistes, com a primera força de l'oposició, han donat suport puntual per en moments importants al govern de la ciutat en aquesta primera part del mandat. Això s'acabarà amb un govern ampliat, amb un govern, per exemple, 4 en majoria absoluta? Jo crec que ens hem trobat en circumstàncies absolutament excepcionals on crec que la responsabilitat prima per sobre de tot, i si ens trobem en una situació d'una emergència sanitària desconeguda fins al moment, no?, per qualsevol dels que estem ara mateix gestionant la cosa pública, i amb la conseqüent crisi econòmica, crec que posar-nos del cantó a remar en la mateixa direcció hauria de ser pràcticament d'obligat compliment per tothom, cosa que no es veu a tot arreu, però bueno, jo crec que aquí era el més normal és que passés això, és el que tothom entenia que s'havia de fer, no? Ara sí, ara estem en un altre punt, ara no estem al mig del més àlgid de l'emergència sanitària, ara estem molt més preocupats també per la recuperació socioeconòmica. Des d'aquí també s'ha volgut fer un cop de mà al govern, però el govern aquí demà no l'ha volgut agafar mai. I ara ens trobem doncs, com ens trobem. Per tant, ja no donaran més la mà al govern. No, si per les coses absolutament necessàries i que s'hagin de governar, i que s'hagin de pactar, i que s'hagin d'arribar a acords, nosaltres podem donar la mà. Una altra cosa és que aquesta mà sigui acceptada, no sigui acceptada, el que no és un xec en blanc al govern, evidentment, no li donarem. Això està claríssim. Tenint en compte que obrirem ara la segona part del mandat municipal i amb les perspectives de les eleccions del 2023, vostès com a primer partit de l'oposició faran precisament una oposició més dura al govern actual, sigui el que sigui, sigui l'actual d'Esquerra i en Comú Podem o sigui ampliat amb altres formacions. Nosaltres farem oposició, la que mereix la ciutat de Tarragona, que ara mateix és, bueno, de fet, critiquem obertament i habitualment, no?, moltes de les presentacions que fa, perquè jo ja no diria ni accions, perquè al final el que veiem són molts titulars, molts focs d'artifici, molt de fum i després poques realitats, no? I un exemple que ens preocupa molt i que acaba definint molt bé el que és aquests 2 anys d'oportunitats perdudes per la ciutat de Tarragona és aquesta espècie de pla de recuperació econòmica que ens han volgut vendre, que és absolutament, no sé com dir-ho, és una broma, és pràcticament prendre-li el pèl a la ciutadania. Per què? No? Per començar, presenten un pla de 62 milions d'euros, que ve a ser un refregit del pressupost que es va aprovar al desembre i el modificatiu de crèdit que es va aprovar a començaments d'any, on inclouen coses com el pla parcial 10, que és un pla parcial que ve del mandat passat, que l'equip de govern d'Esquerra Republicana va intentar carregar-se'l, però pel seu, que estava ja molt avançat, no ho van poder fer, i ara resulta que, com és bastant, el pressupost és avoltat, l'incloem aquí, no? Inclou, per exemple, els 4 milions d'euros d'inversions que fa l'Agència Catalana de l'Aigua a través d'IMATSA, que és una inversió que es fa pràcticament anualment. També la fiquen. Per ser la Ziborra, que és un altre pla parcial, per la urbanització, no?, d'aquest pla parcial, que a més els diners venen dels propis propietaris dels terrenys. Però bueno, també està aquí inclòs, no? Però no només amb això, que això ja es menja la meitat d'aquests 62 milions d'euros, ja és això que li he dit, són les partides més grans. Fiquen els 700 anys de l'entrada al Plaç de Santa Tecla, els hagués fet 700 anys d'entrada al Plaç amb o sense Covid? Jo crec que sí. Lo qual, aquesta previsió ja estava feta. O coses com el Tarracoviva, que es fa cada any, inclús es va fer l'any passat més virtual, amb crisi, però es va fer. Coses com l'estudi de la qualitat de l'aire, que és una reivindicació de la CUP, però no sé què fa en un pla de reactivació econòmica, quan és un acord que ve des del 2019. És a dir, al final s'ha volgut inflar un pla de reactivació econòmica que no s'ha acordat amb ningú. Podem recordar com a Reus o el Vendrell, no fa tant, es van presentar els seus plans de reactivació econòmica acordats en tots els grups de l'oposició. Aquí no s'ha fet això. Aquí fa un any
ara més o menys, també instàncies d'una roda de premsa que vam fer, correcuita, es va organitzar una mesa, una taula per a la recuperació econòmica, amb sindicats, amb la URB, el port, els empresaris, etc., que no han tornat a reunir mai més i tampoc ha participat de l'elaboració d'aquest pla de reactivació. No es parla de serveis socials en aquest pla de reactivació. De turisme és una broma també el que es parla, perquè dir que potenciarem la marca Tarragona i que apostarem per al turisme de qualitat i sostenible, això val per l'any 19, pel 20, pel 21, pel 22 i pel 25. No hi ha cap accions concretes. Els ajuts fins ara que s'han donat de comerç, tots els diners que s'han posat a sobre la taula, només s'ha executat un 30% d'aquests ajuts. Espero que els nous que treguin es plantegin millor. Per tant, com veu, no ens manquen els motius per criticar l'acció de govern. I entretant, el que estem jugant és el joc de la cadira, a veure qui, quan pari la música, qui queda assegut. Ja que ha tret aquest tema d'actualitat, el pla de reactivació econòmica presentat la setmana passada, un parell de qüestions també relacionades amb l'actualitat, abans també de fer balanç de la primera part del mandat i d'altres qüestions. Però, per exemple, des del govern, des d'Esquerra Republicana, els han acusat a vostès, al Partit dels Socialistes, de deslleialtat per treure pit unilateralment de la inversió que farà el Ministeri de Foment en inversions en carreteres, fruit d'un acord en una reunió entre el Ministeri de Foment i l'alcalde de Tarragona i l'equip de govern, el tema de la 340, el carril bici fins a Altafulla o el pont del Francolí. Han estat deslleials? Que jo sàpiga, l'Ajuntament de Tarragona va treure la seva nota de premsa anunciant l'acord. Doncs també entenc que, i sabem que des de la subdelegació de govern normalment no solen fer aquests actes tan... són més institucionals que polítics en aquest sentit, no? Doncs per tant, crec que el PSC havia d'explicar que aquestes inversions han arribat gràcies a qui han arribat, que és gràcies al govern d'Espanya, al govern socialista. I al govern de Tarragona, no? Sí, però el govern de Tarragona, diguéssim que s'ha trobat la feina mig feta, perquè això no ho explicaran tampoc, però és una tasca que durant l'anterior mandat, i especialment gràcies al conseller Josep Maria Milà, que va fer un gran esforç en aquest sentit, i ara doncs, diguéssim que s'ha culminat aquesta tasca, no? Vaja, jo no... És tenir la pell molt fina, eh? Si hem de començar a parlar aquí de deslleialtats amb aquests... Si ens hem d'aferrar en això, si tot el que molesta és això, crec que se n'haurien de preocupar d'altres coses més. Una altra qüestió d'actualitat relacionada amb infraestructures. Avui hi ha una reunió d'alcaldes convocada per l'alcalde de Tarragona, però amb alcaldes de la comarca i del Baix Penedès també, l'alcalde del Vendrell hi és, per parlar del tema de les mercaderies, un tema, el de traslladar les mercaderies per l'interior, que en el fons depèn del govern de l'Estat. Aquí els socialistes tarragonins donaran tot el suport que sigui possible perquè s'impulsi l'estudi de viabilitat per traslladar les mercaderies a l'interior? Però si això, és a dir, això fa que es treballa també des de fa molt de temps. De fet, hi ha un acord d'alcaldes de l'altre mandat, que és el document més seriós que hi ha sobre el tema, que és el que va liderar l'alcalde Ballesteros i que ja es va deixar sobre de la taula l'any passat, on tots els alcaldes de la zona estaven d'acord amb el tema de les mercaderies per l'interior i amb el traçat i... Això no, aquesta feina s'ha de continuar fent. Però jo li pregunto si vostès, com a socialistes de tarragonins i tenint en compte que el govern de l'Estat està en mans del PSOE, si poden d'alguna manera ajudar a impulsar, a fer tots aquests tràmits. I ja ho fem. Ja ajudem. Part de les esmenes del pressupost que hi ha per als estudis preliminars són esmenes que inclòs el Partit Socialista. I estem treballant en tots els fronts perquè això sigui una realitat. Perquè jo crec que els primers interessats no som els socialistes, jo crec que tots els partits de Tarragona i del litoral tarragoní esperen amb candeletes que, doncs, que hi hagi aquest traspàs de les mercaderies per l'interior, no? Que és una obvietat que en això crec que no hi haurà cap problema per treballar de forma conjunta, perquè crec que s'han d'unir forces per projectes d'aquesta envergadura, evidentment. Ha dit fa uns minuts en l'entrevista, sense fet llarg a la primera part del mandat municipal, aquests dos primers anys del govern de l'alcalde Enric Oma. Ara, de cara a la segona part, també ha apuntat algunes de les prioritats. Una prioritat, per exemple, pels socialistes en aquesta segona part és el POM, impulsar propostes per al nou pla d'ordenació urbana municipal? D'entrada, estem esperant les normes transitòries que ha de fer el Parlament de Catalunya, que ha d'aprovar la Generalitat de Catalunya, el govern. No tenim govern de Generalitat de Catalunya, no tenim normes transitòries, qui dies passa ens empeny
i aquí continuem, no? Això ens preocupa. Dubtem molt que hi hagi possibilitats d'avançar si comparteixen govern Esquerra Republicana, la CUP i Junts per Tarragona, perquè són partits que tenen visions diametralment oposades. Jo, nosaltres pensem que el POM és un... Com ha de ser aquesta ciutat amb una perspectiva d'aquí a 10, 20, 30 anys, això s'ha de fer amb consens polític, si no serà molt difícil. Han tingut ja alguna reunió políticament formal amb l'equip de govern? Més enllà de les comissions informatives on es va donar compte de la nova situació i de que es sol·licitarien les normes transitòries, res més que això. Per tant, sabem que ara es va nomenar la senyora Núria Pallarès, la vicesecretària, com a cap de l'àrea d'urbanisme. Els hi sembla bé? Sí, el problema no és que ho sigui la senyora Pallarès o no, que em sembla bé perquè de fet és una tasca que ella ja estava fent, no? Ara el que s'ha fet és oficialitzar-ho o ficar-li els galons que li pertanyien, diguéssim. Però jo crec que aquí el tema està en dotar aquesta àrea del personal suficient perquè es pugui treballar, perquè la senyora Pallarès continua tenint les mateixes atribucions que tenia abans, que no són poques, i tot i que tenim tota la confiança en ella perquè és una gran funcionària, però el dia té 24 hores i té més responsabilitats que aquesta. Se li hauria d'ampliar el personal. Un altre tema, senyora Ramos, probablement prioritari d'aquesta segona part del mandat, pot ser el dels Consells de Districte. Vostès avalen com a PSC, avalen la proposta de l'equip de govern. Recordem que el Partit dels Socialistes tindria dues presidències, la presidència del Districte de Ponent i del Districte Nord. Avalen... Estan d'acord amb la proposta actual? Nosaltres, des del primer dia, i hem estudiat molt a fons la proposta que se'ns va fer des del govern, creiem que és una proposta que no correspon a les necessitats de la ciutat. Aquí ens hem obsessionat en dir-li Consells de Districte, per tant, en vincular-nos amb la llei de grans ciutats, el qual t'obliga a fer les coses d'una determinada manera, i no correspon a les necessitats de la ciutat. Les associacions de veïns i veïnes no estan massa d'acord amb aquest tema, per molt que la senyora Varas ens vulgui vendre altra cosa. O serà que quan es reuneixen amb nosaltres ens expliquen coses diferents a quan es reuneixen amb ells, no? Però la realitat és que les primeres reunions que es van fer obertes a la ciutadania per copsar impressions, nosaltres el que vam veure és molts més dubtes que no pas altra cosa. Què faran, doncs, amb aquest projecte, doncs? Nosaltres, a veure... Els ofereixen la presidència d'aquests dos districtes, l'assumiran o no? No és que ens les ofereixin, no és que ens l'ofereixin. D'acord, sí, sí. Els hi correspon a vostès com a força política més votada. Clar, és que amb l'estructura que han agafat, no? Jo li pregunto, assumiran la presidència? És la presidència del Consell del Plenari. Ja veurem quan veiem consells plenaris del Consell de Districtes. Per començar, s'han arrencat tres proves pilot, no? A Llevant, a Ponent i a Nord, dos de les quals presidim, suposadament, i encara esperem que el govern ens digui com hem de treballar conjuntament per tirar endavant els districtes. No queda massa clara, veurem també què passa amb els projectes participatius, que crec que les entitats tenen una mica de dubtes de com anirà el funcionament. A mi em sembla bé que s'arrenquin projectes de participació ciutadana, però crec que hem començat la casa per la teulada. Això no correspon als interessos dels barris, de les entitats i de la ciutat. Com haurien fet, doncs, vostès aquest procés? Però primer, no encursetar-se amb la llei de grans ciutats, perquè no ens podem comparar amb Madrid o Barcelona. Barcelona té districtes que només aquell districte ja té més habitants que tota la ciutat de Tarragona. Per tant, intentem no comparar-nos. Doncs si volem fer temes participatius per barris, doncs fem-ho, però amb una organització molt més propera i molt més adequada. Nosaltres, 5 districtes és molt artificial, i ho diuen les pròpies persones que formen part dels districtes, no? I a més que no entenen massa bé el repartiment, i si al final el repartiment és no, perquè clar, com s'ha de fer, han de participar els consellers de part proporcional, llavors no podem separar els districtes electorals, clar, llavors això, la prioritat no hauria de ser quina és la representació dels partits polítics en aquests districtes, la prioritat hauria de ser com funcionen de cara a la ciutadania i de cara a les entitats. Vaja,
no ho veiem massa clar, però això ja ho hem dit des d'un bon començament, queda, que no ho veiem massa clar. Queda clar que avui continuen veient-ho gens clar. No ho veiem gens clar, tema. I a més ens preocupa molt, a més, que el tema de seguretat ciutadana i el tema de desplegament de policies de proximitat o d'urbana de proximitat estigui vinculada en aquest projecte que no està gaire clar, tampoc. I potser haurien d'anar cada cosa pel seu cantó i fer un bon desplegament per solucionar els problemes que tenim de seguretat a sobre la taula, que no són menors. Per anar acabant l'entrevista amb Sandra Ramos, algunes qüestions internes relacionades amb la seva formació política, el Partit dels Socialistes. Estem arribant, com dèiem, a la meitat del mandat. Hi ha el cas judicial INI, però que va molt lent. Continua sent una espasa de Damocles que tenen al damunt vostès com a grup municipal socialista, tenint en compte que és un cas que afecta l'exalcalde Ballesteros, recordem que regidor del grup municipal socialista, i la també regidora Begoña Floria. Continua sent això, una espasa de Damocles? No, per nosaltres no és cap espasa de Damocles. Nosaltres el que volem és que se solucioni el més aviat possible, però clar, estem patint processos dilatoris, que és molt curiós que se'ns acusi al PSC de dilatar la situació quan s'ha dilatat un any només per aquesta intentona de l'Ajuntament de Tarragona de personar-se en aquesta causa, no? Que, com saben perfectament, doncs, el jutjat de primera instància ha dit que no ha lugar i que, a més, que els drets de l'Ajuntament queden absolutament protegits i garantits pel Ministeri Fiscal, cosa que nosaltres ja havíem advertit des de bon començament, i això ja està fent que se retrasi gairebé un any més, no? Bé, per nosaltres no és una espasa de Damocles. Nosaltres el que volem és que els companys i companyes s'aclareixi la situació, estem convençuts de la seva innocència, confiem en la justícia, i això va per un cantó, i després altres camins van per altres cantons. Doncs parlem dels altres camins, els camins més polítics, perquè se suposa que després de passar aquest equador del mandat municipals, probablement a la tardor, i imagino, i ara li pregunto, el Partit dels Socialistes haurà de triar candidat a l'alcaldia després que, sí, evidentment, l'exalcalde Ballesteros ja va anunciar que no s'hi presentaria, i un nou candidat necessita rodatge. Vostè s'hi presentarà? No ho tinc massa decidit. Si això m'ho va dir ja fa uns mesos. Sí, però és que, miri, per vostè jo entenc que és molt cridaner i és molt important qui serà el cap de llista. Per mi, realment, el que és important és conformar la millor llista possible, amb el millor projecte possible, per recuperar l'alcaldia l'any 2023. I no li dic guanyar les eleccions, perquè les eleccions ja les vam guanyar el 2019, no? Sinó guanyar les eleccions una altra vegada i, a més, recuperar l'alcaldia, que crec que és el que tothom està esperant pels missatges que ens diu tothom i ens arriba per tot arreu, no? Llavors, qui encapçalarà la llista, jo entenc que és la part així florida i que queda bonica i, no?, i que crida l'atenció. En la política actual, el cap de llista, els caps de llista són peces importantíssimes. Són peces importantíssimes. I vostè, que porta en política molts anys, dins del PSC, ho sap perfectament. Sí, són peces importantíssimes. I, per tant, és molt important el recanvi d'una persona que ha estat alcalde de la ciutat durant 12 anys. Doncs això s'aclarirà en el moment en què s'hagi d'aclarir. Però vostè no pateixi per això. Vostè té ganes de presentar-s'hi o prefereix formar part del grup des d'una posició no tan pública? Jo sóc una jugadora d'equip, ho he estat sempre, i formaré part de la peça de l'equip que sigui, que correspongui, vaja. Però no serà una decisió, és que no és tant, per mi, això ja crec que ja ho hem parlat alguna vegada, no és tant una qüestió de si jo m'hi vull presentar, jo, és una decisió de la Sandra Ramos només, no? Com a jo, perquè jo formo part d'un equip, formo part d'un partit polític, i crec que al final les decisions s'han de prendre de forma col·lectiva. És a dir, es presentarà si li demanen els companys. Evidentment, si m'ho demanen a mi, o a qui li demanin, o si em demanen que estigui donant recolzament a una altra persona, o tal i com conformem l'equip. La sort que tenim és que estem tots molt ben avinguts, no? Tots els noms que sonen, som... El seu rival és Rubén Viñuales, l'ex... Rival? No, per favor. Com ha de ser rival un company meu de partit? Un company que fa 4 dies estava en una altra formació política. Sí, bueno, i què? També hi ha companys que fa 4 dies que s'afilien al partit i també arriben a llocs de responsabilitat. Escolti'm, ara mateix estem en un moment que no ens ho podem mirar d'aquesta manera, no? Per tant, rival és una paraula horrible, sobretot si parlem de propis companys
del partit. Per mi, el Rubén Viñuales és un company de partit amb qui segur tenim l'oportunitat de treballar plegats i fer coses molt productives per a aquesta ciutat o per a aquest país, com és el Berni Álvarez, com és tots els companys i companyes que estem ara mateix treballant. Rivals no n'hi ha de rivalitats dintre. És que el problema és que si ho veiem com a rivalitats, aquí és on tenim problemes. No hi ha rivalitats dintre d'un equip. Pel seu perfil, pel perfil de Rubén Viñuales, creu que seria el millor candidat? Per la seva manera de ser, pel seu tarannà? Doncs segur que és... És a dir, jo crec que qualsevol de les persones que són el seu nom tenen les seves qualitats per ser bons candidats o bones candidates, si es parla de mi mateixa o si es parla d'altres companys. Tothom tenim les nostres qualitats i tothom podem aportar doncs valors i certes avantatges si fóssim, encapçaléssim la llista, però al final la decisió no és només és que a mi em fa il·lusió, jo vull, és el meu somni des que era petit, miri, a mi totes aquestes coses em semblen molt bé. Però aquí les coses es fan d'una manera seriosa, s'analitzen, es veu doncs, com es conforma l'equip per obtenir el millor resultat possible. I això, aquestes coses es fan amb una mica de cap. Com fan sempre les coses des del PSC i és com la farem i com decidirem qui serà el cap de llista i la llista que l'acompanyarà. I quan creu que ho han de decidir? Parlem doncs jo de calendari. Crec que... No ho sé segur, eh? No ho sé segur perquè hi ha coses que no només depenen de la ciutat de Tarragona, perquè al ser capital de província, el PSC normalment les capitals de província s'implica bastant més, no?, en aquests processos. El PSC em refereixo a la direcció nacional dels partits, en les grans ciutats i així. Però jo crec que, evidentment, abans de que acabi l'any, segur que això està solucionat. Clar, pensi que ara estem en un moment, no tenim govern de la Generalitat de Catalunya. No sabem si tornarem a tenir repetició electoral, que entra dintre de les possibilitats ara mateix. Per això que ara tancar un calendari amb la incertesa que tenim a sobre la taula és complicat, però jo estic convençuda de que abans de que acabi any això estarà resolt. Pel PSC, Tarragona serà una prioritat absoluta el 2023? Estic absolutament convençuda que sí. Sandra Ramos, portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona, gràcies per compartir aquesta pràcticament mitja hora de ràdio parlant de política, de l'actualitat política i parlant també d'aquest moment d'equador del mandat municipal a l'Ajuntament de Tarragona. Gràcies per compartir aquesta estona i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Sandra Ramos, la portaveu del grup municipal socialista, aquest matí de dilluns, la convidada aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.